Hola amics i amigues, mireu, tenia la intenció d'explicar-ho a classe però no puc perdre més hores, així que he decidit fer un tutorial i penjar-lo en el meu escriptori. La idea és la següent, voldria fer eficient l'interlocució amb vosaltres a través de les vostres entrades. No ho tinc clar encara perquè he estat provant i no acabo de tenir-ho clar, però crec que si tots configureu el vostre compte, diguem-ne, amb el que us explicaré ara, potser tindrem l'oportunitat que jo pugui interlocutar amb vosaltres a través de la mateixa entrada, enviant-vos un comentari i que pugueu rebre'l, i així podria ser més àgil tot plegat, i al mateix temps vosaltres també podríeu o bé enviar-me a mi coses per penjar-les o bé penjar-les directament. En fi, ja ho mirareu quan pugui ser, si funciona. En tot cas, la cosa és la següent. Un cop a dintre del Tumblr, aneu a configuració del compte, aquesta zona d'aquí. Llavors, a dintre heu d'anar al blog que teniu creat, en el meu cas és Camins, ja ho sabeu, i un cop en Camins se us obre la configuració. Bé, doncs aneu baixant i heu de comprovar que si aquest apartat que diu respostes té les dues caselles marcades. Si no les té, les heu de marcar. I aquí on diu Ask, també heu de permetre que se us puguin fer preguntes. Per tant, marqueu-ho també. Preguntes anònimes no cal que marqueu perquè voldria dir que qualsevol persona no identificada ho fes. Pogués enviar comentaris i ja sabeu què això vol dir. Us podem fer moltes gracietes. Col·laboracions. Permeteu col·laboracions, és només l'opció si voleu que algú altre pugui enviar-vos coses per publicar en el vostre blog. Si ho considereu oportú, ho feu. Jo, per exemple, tinc activada la casella per si algú de vosaltres ho vol fer, tinc tot, text, fotos, cita, enllaç o vídeo. D'acord? La resta no cal que ho mireu, perquè jo tinc marcada aquesta opció, però és una qüestió purament dels blogs que jo tenia activats. Un RSS és un localitzador, un seguidor d'entrades, una mena de notícies que te van arribar. L'idioma és l'espanyol ara per ara, quan tinguem el català l'activarem i la resta seria deixar-ho igual. Quan ho hàgiu marcat o corregit el que hàgiu marcat, aquí us sortirà l'opció de guardar, guardeu i ja estarà. D'acord? Espero que vagi bé, però si tenim sort i funciona. Vinga, una abraçada a tothom. Every morning's just the morning after. Every day we're fleeing from disaster. Every night is passing even faster.